Avui, al Mas Macasa, us mostrem una peça molt important per l'Eucaristia. Es tracta d'un sagrari, que prové de l'església parroquial de Fornalutx, realitzat amb fusta daurada i policromada. Data cap al 1585 i és obra de l'artista Mateu López Sènior, qui va fundar el taller dels López a Mallorca, consolidant l'estil del Renaixement. Un sagrari és el lloc on es guarda l'hòstia, és a dir, el pa consagrat, testimoni del cos de Jesús. A l'interior es troba el vericle, compartiment per a que la sagrada forma pugui ser exhibida. Aquest no és originari d'aquesta peça, sinó que prové de l'església de Sant Agustí de Felanitx. Quan s'obria el sagrari, quedaven a la vista dels fidels les pintures que decoren la cara interna de les portes, les quals representen dos àngels de cos sencer, vestits amb llargues túniques blanques, grans ales i les mans juntes en actitud d'oració de l'Eucaristia.